Càpsula 10. Dificultats en l'alletament matern. Alletament matern i coronavirus. La lactància ofereix protecció al nadó davant infeccions respiratòries, entre elles el coronavirus. Donar el pit no augmenta el risc per a complicacions de la malaltia. Desaconsellar l'alletament pot exposar els lactants a més risc de malaltia per privar-los de la seva font natural d'immunitat. Alletament exitós. Sabem que tenim un alletament exitós quan el pit no fa mal ni durant la presa ni després. També quan no hi ha dificultats amb les preses. La mare nota o té la sensació de que té llet i després de la presa el pit queda més tou. El nadó realitza entre 8 i 12 preses en 24 hores. No fa pauses de més de 6 hores i a l'inici està alerta i posteriorment deixa anar espontàniament el pit i queda relaxat i saciat. Dificultats. Dolor o ferida als morons. Dificultats del nadó per agafar-se al pit. Dorm poc, plora molt o mostra poc interès per menjar. Nadó que no fa miccions a partir del segon dia de vida, es posa groc o té febre. La majoria de dificultats es poden prevenir oferint el pit de manera freqüent al nadó, canviant de postures i buidant bé el pit. Pits inflats, ingurgitació mamària. La sensació de plenitud als pits pot aparèixer cap al tercer dia postpart. La ingurgitació és més intensa que la plenitud. Pot anar acompanyada de mames inflades i calentes, dures i rugoses, el mugró pot estar aplanat, pot aparèixer febrícula i un augment de la sensibilitat i el dolor. Què podem fer? Abans de la presa, dutxa d'aigua calenta per disminuir la tensió i relaxar-te. Massatge o extracció manual. Tècnica de la pressió inversa suavitzant, que consisteix en anar posicionant els dits al voltant del mugró en paral·lel i fer una petita pressió per tal de que comenci a sortir la llet i la zona quedi més tova. A continuació, teniu una infografia de com es pot fer la pressió inversa suavitzant. Durant la presa, es recomana la tècnica de compressió mamària per buidar completament el pit. Consisteix en agafar el pit com si fos un sàndwich i mentre el nadó mama, acompanyar un moviment de compressió per afavorir la màxima sortida de llet. Calor local i massatge en direcció al mugró. Després de la presa, extracció manual de llet materna o amb extractor per buidar bé el pit. Aplicar fulles de col, trencant prèviament els nervis. La col té essència d'oli de mostassa que porta propietats antiinflamatòries. Posarem les fulles directament al pit, deixant lliure mugró i areola, i retirarem els 20 minuts aproximadament. També és útil oferir sense restriccions. També es poden prendre antiinflamatoris si no hi ha al·lèrgies conegudes. El descans i el contacte pell amb pell pot afavorir la secreció d'oxitocina i que el pit es buidi bé. Dolor i clivelles. La clivella és una ferida que es produeix al mugró quan el nadó no s'agafa en una postura correcta. Sempre que sentim dolor durant la presa, s'ha d'intentar trencar el buit, recol·locar el nadó i tornar a començar. Per trencar el buit, podem col·locar el dit petit de la mà, ben net, entre les genives del bebè. En clivelles superficials es pot aplicar oli d'oliva i deixar els pits en ventilació. No cal retirar l'oli d'oliva abans que el nadó mami. En clivelles profundes o fins i tot si tenen sang, es poden utilitzar pegats de glicerol o hidrogel i es podria valorar de diferir la lactància, extracció de llet per part de la mare i donar-li després del nadó. També pot ser útil valorar l'ús de mugroneres. Clivelles que es mantenen en el temps o que no curen poden indicar que a la boca del nadó hi ha un problema de frenet. El frenet és una membrana que connecta la llengua amb el terra de la boca i que, si és massa curt, impedeix el moviment natural de la llengua per mamar. Conducte obstruït. La llet queda retinguda en un conducte i produeix inflamació i dolor a la zona. A vegades es pot visualitzar el conducte com un fil. Entre les causes podem trobar mala posició, pressió de la roba, posicionar la mà sobre el pit durant la presa. Per afavorir el buidament del conducte, es pot aplicar calor local abans de la presa, fer un massatge en direcció al mugró per damunt de la zona afectada o aplicar col.
La posició recomanada del nadó al pit seria aquella que fes que la mandíbula del nadó estigués en contacte amb la zona afectada. Després, canvis de postura i buidament correcte de la mama. Si no hi ha al·lèrgies, es poden prendre antiinflamatoris. Mastitis. Els símptomes que trobem al pit són, a nivell local, induració, vermellor, dolor, escalfor, edema, augment de la sensibilitat i del dolor. A nivell general, febre, calfreds, mal de cap, nàusees o vòmits. Pot ser útil aplicar calor abans de les preses, fred entre preses o col, assegurar buidament correcte i totes les mesures comentades amb el conducte obstruït. Durant les primeres 24 hores de la sintomatologia s'aconsellen aplicar mesures físiques, antiinflamatoris i analgèsics. Passades les primeres 24 hores, si es segueix en mal estat general, cal valoració per part professional per valorar antibiòtic. En cap cas es recomana suspendre l'alletament matern. La llet segueix mantenint totes les propietats nutritives. Pot tenir, amb la mastitis, un sabor salat. Davant de qualsevol dubte, pots contactar telefònicament amb la teva llevadora que et podrà aconsellar en funció de la sintomatologia que presentis.